la banca ètica i l'economia social i solidària estan molt vinculades, com s'ha explicat ara, als grans projectes de futur de la ciutat. Volem que el futur de la ciutat de Barcelona estigui vinculat a la transició energètica i, per tant, al desenvolupament d'energies renovables. Volem que el futur de la ciutat de Barcelona estigui vinculat a l'agricultura ecològica i de proximitat. Volem que el futur de Barcelona estigui vinculat a l'habitatge social i que això formi part de la imatge i de la reputació internacional de la ciutat. Que qui ve a Barcelona sàpiga que Barcelona és una ciutat que fa de tots aquests sectors de l'economia sectors clau, sectors de futur i sectors que, com dèiem abans, volem que siguin replicables, com s'ha dit aquí, volem que siguin escalables, o sigui que puguin fer-se en escales fins i tot més àmplies, i volem que siguin que contaminin la resta de l'economia. Aquests projectes de l'economia social i solidària, precisament perquè són projectes innovadors, precisament perquè són projectes molt imaginatius, no sempre troben l'aval de la banca convencional. No? La banca convencional no ha estat mai prou sensible aquests nous projectes que sorgeixen de la societat civil o que sorgeixen de la mateixa comunitat. Això va passar en el seu moment ja amb l'agricultura ecològica, va passar als començaments de les energies renovables i està passant avui amb un munt de projectes de cooperatius que generen a la ciutat i que no troben un suport darrere per part de la banca convencional. I llavors el que fem nosaltres com a Ajuntament és precisament avalar aquests projectes perquè puguin tirar endavant. Acompanyar com a institució aquests projectes per donar-los encara més solidesa, no? Compartir el risc d'algun d'aquests projectes perquè puguin tirar endavant.